Punt d'inflexió, el podcast que t'apropa als moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. Clients de renom, et podria dir doncs, que treballem amb supermercats com pot ser Costco, que als Estats Units és un supermercat molt potent, amb grups de distribució importants a Alemanya també. Bueno, els nostres clients més importants solen ser empreses que tenen bastantes botigues o bastants restaurants. Un altre client de renom és una naviera que es diu Royal Caribbean. Disney precisament el vam captar com a client en una fira d'Estats Units que ens van venir que dintre de Disney estem a la part dels restaurants que hi han dins dels complexes. Tenen bastants restaurants i de fet vam fer una hamburguesa que tenia la cara d'en Mickey Mouse. Si hi ha una indústria forta a Vic és la càrnica. Però l'empresa d'avui no es dedica a processar carn, sinó a donar-li forma. Sí, ho he sentit bé perquè a Gesame fan que la carn tingui forma d'hamburguesa, de nuggets, de mandonguilles i fins i tot de Mickey Mouse. Però quin és el mercat que persegueix aquest servei? Per trobar-lo, haurem de sortir de les nostres fronteres tal i com ho van fer ells. En el capítol d'avui, el denominador comú és la internacionalització. Com s'ho fa una empresa de Vic per arribar a tot el món? Quina és la metodologia per portar els seus serveis a l'estranger? I, sobretot, com podem saber si encertem amb l'estratègia? Abans d'escoltar la història d'en Carles Acedo, el director de Gesame, un prestigiós professional reflexiona sobre aquesta qüestió. Cristina Serradell, directora de negoci internacional d'Acció. La internacionalització és una carrera de fons. Requereix esforç, paciència i persistència. Transforma l'empresa, la fa més resilient i competitiva. Per això és molt important que el procés d'internacionalització estigui liderat des de la direcció de l'empresa. Definir una estratègia clara, basada en dades i un bon anàlisi és clau per l'èxit. El primer pas implica que l'empresa faci una avaluació de les seves capacitats, tenir molt clar en què sóc bo. Ha de poder respondre a la pregunta: per què m'han de comprar a mi i no al proveïdor local? Quin és el meu valor diferencial? Quan l'empresa té clar què ha d'exportar, després ha de definir on, a quins països, com, quina és la millor estratègia d'accés al mercat i amb quins recursos compto per fer-ho. Tant recursos humans com els econòmics. Però per mi l'ingredient determinant és la motivació, l'actitud. És el que fa la diferència que l'empresa incorpori la internacionalització en el seu ADN i conquereixi nous mercats, o bé es desanimi a mig camí. Punt d'inflexió, un podcast d'Acció en col·laboració amb Via Empresa. El nostre convidat d'avui és en Carles Acedo, director de l'empresa Gesame. El sentirem esclar en català, però si fóssim els seus clients, el més probable és que ens parlés en francès, en anglès o en alemany. Perquè si una cosa defineix l'estratègia empresarial de la seva companyia és la internacionalització. A Gesame fabriquen màquines per donar forma a les hamburgueses. Són màquines amb una vida útil molt llarga, el que fa que un client entre venda i venda es distanciï durant forts anys. Ara bé, gràcies a la internacionalització, tenen accés a un mercat més generós per cobrir aquests buits i així continuar fabricant sense perdre pistonada. Però com es fa per triomfar amb una empresa arreu del món? Començar a exportar és sempre una cosa que impressiona al principi perquè d'entrada no saps per on començar. Dius que anem cap a França perquè està a prop o anem cap a Mèxic perquè ens entenem amb l'idioma. Llavors, hi ha una sèrie de preguntes que a vegades es fa a l'empresa quan vol exportar, però és evident que el camí és llarg. Llavors el que vam fer va ser definir bé uns mercats en base a uns criteris i començar doncs, a buscar possibles partners, a buscar esdeveniments on nosaltres hi podríem presentar producte i a partir d'aquí doncs, anar-ho treballant, mica en mica. A partir d'aquí ens vam centrar en el que és el principal mercat per nosaltres, que és Estats Units, i l'estratègia sempre ha sigut la de buscar una relació a llarg termini amb els nostres partners, més que no pas vendre a distribuïdors, sinó buscar un partner de llarg termini per vendre conjuntament amb ells. De vegades, quan pensem en termes tan globals, cometem l'error de pensar que per cobrir un mercat tan ampli ens caldrà una cartera de productes variada.
però a Hesame saben perfectament el que venen i per què els compren. I lluny d'intentar jugar-se'l amb nous productes, prefereixen millorar el que ja tenen. Bueno, jo penso que com a empresa petita que som i bastant internacionalitzada, l'èxit ha sigut en definir bé el producte, tenir un producte que té un mercat petit, perquè al final té un mercat petit i específic, un segment, però tenir una cosa que et permeti allà on vas dir, nostre, això és únic. Per altra banda, treballar molt la part d'internacionalització, continuar obrint mercats. Nosaltres, a Nova Zelanda, podria dir que també som dels més forts. Vull dir, està molt lluny d'aquí, però és un tipus de producte que al final el món, tot i que és gran, en aquest sector és molt petit. I quan fas les coses bé en un país, tard o d'hora això se sap a tot arreu. Internacionalització. Això sona empresa internacional, a grans superfícies i a milers de treballadors. Però en Carles sap que per ells la clau per seguir sent competitius a l'estranger passa per mantenir-se petits. Sí, petits. I és que Hesame no necessiten més de 15 persones per seguir competint i creixent en el seu mercat. Només cal fixar-se en el cas d'Alemanya, que té una gran quantitat d'empreses petites i mitjanes altament exportadores. En realitat, el que interessa aquí no és el tamany de l'empresa, sinó quina posició tens relativa al teu mercat. Hi ha mercats petits on l'empresa més gran pot facturar 5 milions d'euros i tot i així ser un mercat atractiu per tu. El que vull dir amb això és que el que interessa és tenir un producte bo, si es té, s'ha de poder exportar i no hi ha barreres en aquest sentit. Això és important, també anar a mercats exigents, perquè si et centres només en mercats menys exigents, amb menys tradició fabricant que la teva, al final acabes fent una màquina que tampoc està tan desenvolupada com per poder entrar llavors a mercats més potents. Una de les claus per oferir els teus productes i serveis a l'estranger és escollir adequadament el mercat que vols atacar. Les particularitats de cada regió, les seves demandes i preferències poden influir significativament en l'èxit o el fracàs de la teva empresa. En Carles va entrar a Hesame com a becari i avui n'és el director general. Per això, al llarg d'aquests anys ha vist grans encerts i errors en l'estratègia internacional de la companyia. Però tot, d'alguna manera, ha estat part de l'aprenentatge i de l'experiència necessària per aconseguir triar millor els seus mercats. Bueno, probablement a l'hora de decidir segons quins mercats, sempre hi ha mercats de que hi has insistit massa i potser has estat dedicant uns recursos que es podrien haver invertit en un altre lloc. A nivell de producte també no és fàcil, perquè nosaltres intentem innovar i tenim un departament que només fem tot intentar fer noves màquines o millores a les actuals. A vegades el camí et pots equivocar, però forma part de l'aprenentatge. En resum, Hesame és una empresa petita que demostra que la mida no és determinant a l'hora d'apostar per un mercat global. Al cap i a la fi, el que veritablement importa és la qualitat del producte i l'acompanyament al client. Dos valors pels quals no hi ha barreres lingüístiques. Però com veu el Carles les empreses catalanes posicionades arreu del món? Bueno, Catalunya actualment podríem dir que hi ha tres grans blocs de fabricants al món: els alemanys, els italians i els catalans. Llavors, dins del nostre sector, Catalunya penso que cada vegada està més ben posicionada i només cal veure les exportacions del nostre sector com han anat en augment. L'estratègia de Hesame ha quedat clara. Ara veiem com respon en Carles Acedo, el seu director general, a les nostres preguntes ràpides. Si et caigués del cel, posant per cas, 1 milió d'euros, què en faries? Els dedicaria gran part a la internacionalització i a la innovació. I 50 treballadors, on els posaries? Segurament els posaria en els mateixos àmbits, en la innovació i en la internacionalització. Quina és l'actitud que més valores en un entorn empresarial? És l'adaptabilitat. Quin és el repte que més et motiva d'ara endavant? Seguir consolidant a Hesame els principals mercats internacionals. Quin és l'aprenentatge més gran que has fet a la feina a partir d'un error? Ser capaç d'entendre que l'error forma part de continuar treballant amb allò i entendre-ho com a part del procés d'aquest aprenentatge. I per acabar, quina pregunta li faries tu a un empresari o empresària que ens estigui escoltant en aquest moment? Que m'expliqués, des del seu punt de vista, quin és el procediment que ha fet servir o que més li agrada de cara a la internacionalització. Amb aquesta pregunta ens acomiadem del capítol d'avui. Un episodi amb una història inspiradora que ens demostra que no hi ha fronteres que es resisteixin a la feina ben feta. I que si avui estàs fent unes pràctiques a una empresa, demà en podria ser el director general.
Punt d'inflexió, el podcast d'acció de la Generalitat de Catalunya, en col·laboració amb Viempresa, que t'apropa els moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. Si vols trobar el teu propi punt d'inflexió per transformar la teva empresa, entra a acció.gencat.cat. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.